Pues mira, un bri d'esperança, sobre camí 1952, és una novel·la breu que conta una història molt senzilla, que són els preparatius i la representació de l'obra La bona nova Maria, de Paul Claudel, l'11 d'octubre de 1952, amb motiu de les festes de la coronació de la Mare de Déu de Sales. Els protagonistes, com podeu imaginar, són Joan Fuster, Francesc de Paula Burguera i Fermí Cortés. I la novel·la incorpora també alguns elements literaris de ficció en personatges simbòlics que representen l'esperança. I l'obra el que té per objecte és reflectir com, a pesar de les dificultats del franquisme i de la postguerra, un grup de joves de Sueca posa en escena una obra d'un dels autors més prestigiosos del moment, com era Paul Claudel. I el tema és que jo he estat interessat sempre per temes del valencianisme a nivell d'assaig. Coneixia l'època, no? Coneixia les figures. He tingut amistat personal amb Francesc de Paula Burguera, no? I en un determinat moment vaig dirigir una col·lecció literària en la qual vam recuperar el text que havia desaparegut de La bona nova Maria, traduïda per Fuster. Arran d'eixe llibre, i arran de l'estudi introductori que havia fet Paco Pérez Moragón, ens vam donar compte de l'extraordinari que va ser el fenomen d'aquesta representació feta en plena postguerra. Un bri d'esperança va guanyar el Premi Soler i Estruc de narrativa curta que convoca l'Ajuntament de Castelló de la Ribera. Aleshores, Agustí Colomer el va presentar. Es presenten tots els treballs sota pseudònim, per tant, no se sap de qui són ni res de tot això. I ens va interessar una crònica novel·lada, una cosa tan interessant com en ple franquisme, a mitjan segle passat, que s'organitzara en sueca una obra de la categoria de La bona nova Maria, de Paul Claudel, que s'havia representat només que en grans places d'Europa. Això en valencià, en sueca i en plena dictadura, doncs té una èpica que ben explicada, i en la traça que té Agustí Colomer ens dona un gust de llegir un llibre bastant curt, però que s'aprofita ben bé. Sempre es pot millorar, i el que tenim que fer és mirar cap endavant. I com vàrem fer, com explica el llibre, i vàrem fer en el seu moment Joan Fuster, Francesc de Paula Burguera, hem de minimitzar els entrebancs i no deixar-ho mai de banda, perquè la nostra llengua no té qui la defenga, sinó som nosaltres, els parlants, els lectors. Aleshores, sempre pot estar més forta, sempre fluixeja un poc respecte al que ens agradaria, però és de veres que sempre va endavant i hem de ser positius. La gràcia que té Un bri d'esperança, sueca 1952, de l'autor Agustí Colomer, és que posa el fet d'una representació teatral de sueca, suecana, amb una versió de Joan Fuster, suecà, amb una direcció de Francesc de Paula Burguera, suecà, amb una producció i una visió ideològica de Fermí Cortés, suecà. Posa tot això com un exemple de valenciania, com un exemple de teatre contemporani, de treballar pel teatre contemporani, com un exemple de posar la llengua com a l'element principal de comunicació al vell mig d'una dictadura franquista, com era la que s'hi patíem en 1952. I és un exemple des d'un fet molt singular que va ocórrer a la placeta Fonda i esdevé un fet universal. Té una gràcia singular, aquest llibre.
favore, se tracta d'una proposta per a que la gent, sobretot a partir dels joves, els adults, les famílies, que moltes vegades ja volien parlar de la interioritat, de com se treballava en l'escola, diuen, però nosaltres què podem fer? I Callama Vive és una proposta per a poder serenar-se, parar, contemplar la vida i a partir d'ahí trobar aquest amor que tots tenim dins i que es pot traure fora per a viure realment en plenitud i no sempre pendents de l'exterior i de tot allò que moltes vegades pensem que és la felicitat i que realment no ens dona la felicitat. És una proposta que és al llarg del dia, tres moments al dia, en el que, tres moments al dia, en el que pots estar pautat per a poder parar una miqueta, dos, tres minuts, i al cap del dia pues, tindre aquesta sensació de que eres tu el que controles la teua vida, la condueixes, i no tant que te porta la vida a tu, que moltes vegades és el problema de la nostra societat. El tema del 40 és important perquè té un sentit, inclús a nivell bíblic, és un temps humà, que té un principi i té un final. A vegades diguem, ja ho faré, ja, però ja ho faràs quan? El 40 en la Bíblia significa un moment de transformació. I per tant, tenia una guia durant 40 dies, tres moments al dia molt senzillets, en el que se van pautant pues, aquesta manera de parar, de serenar-se, i cada moment del dia té una paraula interior que il·lumina un poc com vols viure aquesta vesprada o aquest matí, com vols citar-te, després de tot el dia, pues, com tu realment vols que sigui aquesta despedida del dia. Al llarg de 40 dies està pautat aquest procés de creixement interior que al cap i a la fi és el que la gent intenta quan s'assoma al seu interior. Vale, pues ara que s'acosta Nadal, que és aquesta època de molts regals, els llibres i els contes són dels regals que més es fan als xiquets, els xocs també, però els llibres apareixen en edicions superboniques en aquesta època. Entonces, volia ensenyar-vos este, que és de la il·lustradora Rebeca d'Outremer. Si se fixeu, és tot un relat en frases molt curtet per a llegir, però el més fantàstic del llibre, el més bonic és, veieu totes les pàgines, van totes troquelades, van desapareixent objectes conforme va passant la història, i entonces escenaris diferents, tot va supertroquelat, els dibuixos són preciosos, colors... La història també és encantadora, és una història infantil, però la veritat és que és un llibre per a tindre a casa i per a qualsevol edat. L'objectiu final del llibre és una proposta per a créixer interiorment i que pugues trobar que la teua vida pot millorar no tant en coses externes, sinó acceptant el que és la teua vida i creixent interiorment. És a dir, és com ficar uns pilars potents a la teua vida i que tot el que ens ve des de fora que no es faci tambalejar ni es puga tombar. I ahir cadascú també és veritat que pot trobar una espiritualitat molt àmplia, basada des de la meva experiència del cristianisme, però que està obert i fet de tal manera que des de qualsevol persona no creient també pot trobar aquestes pautes per anar a l'interior. Esta col·lecció hi ha diferents autors, o sigui, parla de diferents artistes, entre ells està Matisse, Picasso, Leonardo da Vinci... En aquest cas és Andy Warhol. Veieu tot el disseny de la portada, els colors són superintensos, és molt xulo, molt el pop que ell feia. Llavors apareixen pestanyetes explicant quin és el seu estil, com arriba a innovar dins del món de l'art a través de les seues obres. Entonces apareixen també les seues característiques de lo que és l'expressionisme abstracte, de com que és la cultura pop, també ho explica, el més característic d'ell, el més conegut, com és la sopa, com és les serigrafies que feia de retrats, el de Marilyn Monroe, que també és molt conegut. Va apareguent i explicant tot pues, des de xiquets més jovenet a persones que volen iniciar-se en la història de l'art, qui era Andy Warhol.
És veritat que estem entre dos aigües, no? Hi ha molta gent que és veritat que està enganxada al mòbil, a la tecnologia, al que és lo immediat, i per això no toleren la frustració. Fa uns dies parlarem en el col·legi de la generació selfie, una generació que no tolera la frustració, molt narcisista, però també és veritat que molta gent que cada vegada més busca aquesta interioritat i aquesta espiritualitat en altres llocs i no ho sap, pues en el yoga, en el tai chi, busca moments de recés, però tal vegada el que necessita és trobar en si mateix aquesta font de l'espiritualitat i no estar picant a veure què és allò que em pot donar aquesta estabilitat que busque fora, sinó trobar-la dins, i és la clau del procés. Vale, després està Gulliver, que aquesta m'agrada molt, és un llibre en valencià, és la història, bueno, el món de Gulliver, Entonces, és la història que coneguem d'ell, però també està, bueno, el format està molt xulo, i totes les il·lustracions també són superboniques, està tot el relat complet. Entonces, és la novel·la de les aventures de Gulliver en il·lustrades. Pot llegir-ho també a qualsevol edat. Xiquets que llegisquen molt bé, persones que vulguin saber la història completa. És que passa que en aquests contes hi ha molts que s'adaptaren a versió Disney, com pot ser Peter Pan, Alicia en el País de les Meravelles, que tots coneguem, però dius, no m'he llegit mai la novel·la completa de l'autor. Entonces passa a voltes que el que coneguem més són adaptacions. És de molt guai. Este llibre, este nou llibre, té una diferència enfront dels altres sis, que han sigut més educatius, més de pautes, més de ferramentes. Este és molt directe al lector, al que parla de tu, al que li comenta quasi com pues un procés que al cap i a la fi és el meu també i que intenta que ell vagi descobrint amb tota la llibertat, no? Li proposa que el que li agrada ho agafi, el que no, no. És a dir, és un estil molt directe, molt senzill, en paraules molt planeres, perquè l'espiritualitat al final també és cosa quotidiana, no? Quan deia Santa Teresa pues que Dios está entre los pucheros, pues d'alguna manera l'espiritualitat forma part de la nostra vida i no sols és misticisme. Beatrix Potter, m'encanta. Un clàssic de la literatura infantil, veu les il·lustracions, és Peter Rabbit, la Oca Carlota, bueno, tots els seus dibuixos d'ella, que ella dibuixava en aquarela, és que són tots supermonos de llegir. Entonces, estos són relats curtets, els protagonistes sempre són animalets, ella volia posar en valor lo que era la campiña inglesa, lo que era el valor de apreciar la natura, de valorar i conservar les cases de camp, tots els camins que ja estaven fets. Entonces ella utilitzava els animals, una, per a l'aprendissatge dels xiquets en esos valors quotidianos de la vida, i després el fet que els personatges siguin protagonistes i que siguin animals, per a que els xiquets, vull dir, es consideren com amics d'ells i a través d'això, d'aquestes històries, sàpiguen cuidar la natura. Mira que monos són. Este està superxulo. Mireu, este és el Discover Express, és el tren. Entonces, és un llibre que fas un viatge en el tren, el lector fa un viatge en el tren, però en el tren ha ocorregut un misteri que hi ha que resoldre. Entonces està ple de pestanyetes que te va donant pistes que tu tens que anar resolguent, veus? Està tot ple de pestanyetes. Entonces tu vas passant per els vagons, a través del tren, i el lector és el que té que anar resolucionant què és el misteri que acaba de passar. Lo xulo és que, a més, en l'excusa de resoldre aquest misteri vas coneguent com funciona el tren, la història, veus? La història dels trens, com passa de les diferents tipus d'alimentació. Entonces, els mitjans de transport a voltes en les diferents èpoques. I a més, està il·lustrat també molt xulo. Veus, apareixen tots els diferents, l'avió, el globo. L'últim és este,
Mireu, este és preciós, és nou de eixit fa poquet. L'il·lustrador és Benjamin Lacombe, que és... Bueno, a mi m'agrada molt. Mireu, són aquest tipus d'il·lustracions. És un il·lustrador molt conegut i prestigiós. Entonces, este és el que ha tret el nou. Normalment publica sempre N. del Vives, en castellà. En este cas, són diferents contes de relats de por japonesos, relats de fantasmes. És una espècie de... Pues, en Europa és Edgar Allan Poe, considerem el més autor de novel·les de terror, aixina, de relats curtets, dels més coneguts. Pues és una espècie de relats aixina d'aquest estil, però japonesos. En la cultura, o a lo millor la seva mitologia de fantasmes i de terrorífic, o sea, de sers terrorífics de la cultura japonesa.